fàbrica, alerta, és una altra planta que, tant que estem aquí, la tenim davant, té una càrrega cultural extraordinària. L'alfàbega, el seu nom indica algo així com Silocimum basilicum, algo així com la planta olorosa dels reis, de la reialesa, dels emperadors, la planta imperial en el sentit de la flaire. És una planta femenina, primera cosa, és un símbol femení. Plantaran les dones el dia, un dels dies de les dones, que és el dia de Santa Àgueda, el 5 de febrer, crec que recordar, no? 5 de febrer, Santa Àgueda, Santa Àgata, el dia 5, i es traurà fora de les cases, sobretot el dia 15 d'agost, la Mare de Déu d'agost. A ells s'engalanaran els carrers, passarà la, el que és la vespre, al costat de mates d'alfàbega, o a Bétera, també en la Mare de Déu d'agost, portaran unes xicones, alerta, sempre xiques, unes alfàbegues enormes, descomunals, en mates d'alfàbeguera, veritat que sí? I aniran guardades, protegides per xics, però són elles els que porten en Andes les alfàbegues. És una planta, torna a dir, femenina. La plantaran dones, la portaran dones, anirà acompanyant a la Mare de Déu d'agost, és molt, molt alerta, el que hi ha darrere, interessantíssim. És una planta que també ha format part d'alguns dels contes que des de l'època del Renaixement després han continuat transformant-se en altres contes, en poemes, en pintures, fins a arribar, per exemple, a l'època prèvia al modernisme, on també té una explosió en, la, en els prerrafaelites. Hi ha un conte de Boccaccio, anem allà al Batecendo, que es diu algo així com Elisabetta i la flor d'alfàbega. Parla d'un xic i una xica enamorats que, per pressions familiars, els germans i els pares de la xica no accepten de cap manera que ella estime a un xic per la roba, siga enemistats familiars, classe social, com aquella no cedeix en l'estima i en intentar veure el xic, els germans de la xica, d'Elisabetta, maten el nuvi i la intenten amagar allí, a vora un riu. La xica descobreix el cadàver del xic, agafa el cap i l'enterra en un cossiol, en una maceta d'alfàbega. Bueno, vull dir, la maceta, la que porta riu, posa alfàbega. La meva present, ella tots els dies va allí plorant, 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 va regant, i allí va creixent una alfàbega espectacular. Doncs pues bé, els germans se n'assabenten que allí està el cap del noi, l'agarren una nit i sense que ella se n'adone, agarren això, el colguen i el fan desaparèixer i la xica de tristor es mor. Això ho agarrarà després doncs John Keats, un poeta anglès extraordinari, ho pintarà Hume, que serà un dels prerrafaelites, i els quadres, els poemes són extraordinaris, basats en la història d'Elisabetta i la flor d'alfàbega. L'alfàbega també és planta que se regala en algunes ocasions, especials. Les, a més, les xiques als xics, en Lisboa. En Lisboa, deixa, Sant Antoni, el de Palma. El d'allí, el de Lisboa. És una espècie de competència de quina xica ha fet l'alfàbega més esplendorosa de tots. No? Els xics, en canvi, regalen flors clavellines fetes en paper. El símbol d'amor i entrega, no? Els xics, l'alfàbega. A més, és una planta condimentària. S'utilitza en molts plats de la cuina mediterrània, és el que diuen els italians el basilico. Veritat que sí? El basilico, aquest, és l'alfàbega aquesta, el Locimum basilicum, que era el nom clàssic d'aquesta planta d'olor. Allà. Bueno, anem a la